Hola a tots i totes i benvinguts un dia més a Fem Esport. Avui, com cada dimecres, anem a utilitzar el programa, a aprofitar el programa per a conèixer un poc més, amb més profunditat, algun dels protagonistes de l'esport de la nostra comarca. Si la setmana passada parlàvem de futbol, amb Ximo Martínez, del Club de Futbol Gandia, avui ens toca parlar amb un altre jugador canterà, però en aquest cas del bàsquet, de l'Units pel Bàsquet Gandia. Avui estem amb Unai una Unai, molt bona vesprada. Molt bona vesprada, Marc. Com estem? Bueno, nosaltres molt bé. I tu com estàs? Primer que tot, què és el més important? Jo prou bé, prou content d'estar així <laughs> i de com està anant la temporada. Bueno, precisament d'això volia preguntar-te, perquè bueno, venint d'un partit que no ha sigut excessivament vistós, cert és que eh, no tenia la importància que potser tenen els altres partits, però així ni tot es va aconseguir guanyar. Són bones senyals, no?, que encara que no et jugues bé es aconseguixen les victòries. Sí, són bones senyals que després d'estar un mes pràcticament sense competir siguem siguem guanyant els partits i tal, però el que passa és que no van jugar al nostre nivell. Mm. Jo crec que no va ser un partit on ens van anar en, sensacions, en bones sensacions. Mm. Al final, eh, evidentment, també les baixes es noten. No estava Andy López, que bueno, pràcticament es perd, podríem dir, quasi la temporada. Jovi, Jovi Merencio també és una de les baixes importants. No estava aterrades en aquest partit. I Sergi Bordes, a mitjan partit, es va tindre que eixir també per una lesió. Imagina que aquesta part també afecta molt a la plantilla. La veritat és que la part de les lesions afecta molt de cara al xoc perquè som una plantilla molt llarga i molt completa, i si et bé, pràcticament tots els minuts i tal estan prou repartits. Mm -hmm. Quan ja falla algú, es nota prou en la rotació, i jo crec que de cara a aquesta segona fase és molt important cuidar-se de les lesions. Mm -hmm. Evidentment. Bueno, queda una jornada de, de la primera fase que jugareu este, este dissabte a les 7 en Paterna. Un partit intrascendent pel que pugueu córrer en la segona fase, però que té morbo, podríem dir, perquè sabrem qui és el líder del, de la primera fase, encara que no servisca per a res. Eixa a part de saber-vos líders vos motiva? Pues la veritat que l'equip estem molt motivats, encara que és un títol que no t'aporte molt, uh -huh. però és dir, mira, passe com a líder en el nostre grup i tal, i crec que tenim que guanyar de set, tenim que guanyar uh -huh. per guanyar per la l'Averaix. Eh, no vos donen una copa física, però imagine que l'ànim de l'equip, de saber vos líders, ajudarà també. Pues clar, i a part, tenim moltes ganes després del partit de casa uh -huh. que s'em va escapar aquí al final. Volem veure com com millorar des d'aquest partit, des de la jornada 6 o 7 crec que va ser a fins ara. Teniu una sensació de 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 ganes de vingança, de venjança o o és, és purament esportiu? <laughs> a hore, jo parlar des de la meva part. Uh -huh. Jo tinc un poc de... De, le tengo un poco de ganes al Paterna, la verdad, uh -huh. perquè porque así, sobre todo, algún jugador seu nos va, fer, mos va a hacer un trap y tengo ganes de, de demostrar que això ha cambiado. Uh -huh. ¿Qué pueden contar de esta primera fase? ¿Quién es el resumo? ¿Quién es el balance que pueden hacer de esta primera fase? Pues yo creo que el resumen de esta primera fase es que hemos començat siguiendo un equip molt jove on hem mantingut gran part de la plantilla de l'any passat i crec que els nous jugadors s'han adaptat prou bé en el nou entrenador i tal. Jo crec que a poc a poc anem creixent més, mm. però encara ens queda molt per millorar de cara a la següent fase i va complir els nostres objectius, que al final volem estar-hi dalt. I això és el que anava a preguntar també. Eh, si la primera fase ha sigut prou satisfactòria, llevat de dos partits, de les dues derrotes, una fronta benidormida i l'altra fronta paterna, si, si la primera fase ha sigut satisfactòria, què esperem de la segona? Quin és el gran objectiu? A veure, jo crec que tots els clubs, pràcticament, crec que tenen que ficar l'objectiu màxim, que és estar i dalt i competir per pujar a, mm. per, per jugar la fase d'ascens a la plata. Però jo crec que podem estar ahí. Creus que és, és factible poder estar entre els tres equips que juguen a la fase d'ascens? Tot depèn de com ens la segona fase i com anem millorant en els entrenaments i tot, però jo crec que tenim un equip per estar-hi dalt. Mm -hmm. bueno, sabem ja els equips més o menys que estaran amb, amb vosaltres en aquesta segona fase, bueno, més o menys no, sabem pràcticament tots, estaran els dos equips morcians, Erojairis i Ucam, estarà també, evidentment, Paterna, eh, Giria, que és un altre dels grans candidats, junt a Víctor Rubio, no? que eh, també s'ha estima. De tots els equips que estaran en la segona fase, qui creus tu que són els, els favorits? Jo crec que Giria és un dels equips més forts d'esta de lliga i crec que ho ha demostrat, quedant primer també del seu grup i tal. I dels murcians, este any no tinc molta idea, però jo crec que serà un equip de Múrcia, jo crec que nosaltres podem estar allà dalt, junto a un altre equip, i aquí dia jo crec que som un dels bons candidats. Mm -hmm. Estava nou Basque Torrent, que no l'havia dit, que també està classificat també en, a, a, la següent fase. Jo l'altre dia parlava així també amb Alejandro Mesa, amb el vostre entrenador, i jo li vaig fer el pronòstic, ell no va voler munyar se molt, però jo li vaig fer el pronòstic i li vaig dir, eh, per a mi, els tres, no en este ordre, però els tres classificats seran Ero Jairis, l'equip d'Alcantarilla, encara no ha perdut ni un sol partit, Gíria, perquè és el gran candidat també possiblement junt al Murcià, i Units pel bàsquet. Per a mi sou els tres. No, no en aquest ordre, però sí que seria la gran aposta que jo faria per a, per a la segona fase, per als tres primers classificats. M'imagino que compres la idea, no? Ojalà sigui la <laughs> d'Icina. El que passa és que després, durant la temporada, passen molt lesions, algun partit després de una mala ratxa o males sensacions i això de cara a la segona fase perdre un partit que no toca pot afectar-te molt és estar-hi a, a no entrar uh -huh. però jo crec que estem prou concentrats. Ah, això és l'important perquè al final la importància de la segona fase llevat dels rivals m'imagino que passa més per com esteu vosaltres que, que per com estan els rivals Doncs pues, la veritat jo crec que sí, a veure, els rivals poden estar bé o no. Depèn de ratxes, de si han passat Covid, lesions, tal. Però si al final nosaltres no estem centrats, no estem concentrats, mm -hmm. igual com estigui A més, nosaltres hem d'estar a tope. Mm -hmm. Què vos diu? Què vos diu? No sé si encara no crec que ja heu començat a parlar sobre la segona fase, però què heu comentat en el vestuari? Què, què és el que vos digueu entre vosaltres? Pues entre nosaltres ens diguem que tenim moltes ganes d'estar-hi dalt, però n'hi han que millorar certes coses. L'altre dia, per exemple, sí que vam parlar, en Capi, l'entrenador, uh -huh. vam estar parlant, vam ficar un vídeo i tal, i també del partit de l'últim fin de setmana, que n'hi ha certes coses que a lo millor tens un descuid, un descuido, i a lo millor és un parcial de 6-0, uh -huh. i això de cara a la segona fase és un 15-0 i ja és molt difícil de remuntar, i jo crec que n'hi ha que millorar aquestes concentracions d'alts i baixos. Uh -huh. El tema dels viatges fins a Múrcia, com ho portem? Perquè m'imagino que també afectarà, no? Tindrà que fer 300 quilòmetres abans de jugar un partit, el mateix dia, el mateix matí... Bueno, no sé com afecta això a l'equip. Doncs pues jo crec que tampoc afectarà tant. A veure, està clar que potser des de València es pot afectar un poc més, però no crec que sigui un problema. Jo crec que és més el temps que qualsevol cosa eh, eixa part del viatge, eixa part de la convivència, com, com la porteu? Què és el que feu per, a, per ocupar-vos de, del temps? <laughs> mira, per exemple, <laughs> que es puga contar, eh? <laughs> uns es fiquen a mirar res socials, els altres fiquen a dormir. Jo personalment em quedo un poc a dormir, després estic parlant un poc, però portem prou bé. Mientras que no te toque en el coche del Group técnico, que ahí ya cabe saturar de, del básquet, yo creo que es prou, la verdad. Si te tocan en, en el, en el grupo técnico, imagina que ahí soles parlen de básquet y no, no puedes hablar de otro tema. Y cuando aplicas el partido estás enchufadísimo, la verdad. Bueno, però això també és, és la part bona. Què tal és aquesta relació amb Alejandro Mesa? Estàveu acostumats des de, tar, de tar tant de temps amb Víctor Rubio, un entrenador que ja pràcticament era eh, el vostre pare, podríem dir, no? un germà, eh, un, un familiar més vostre. Este any heu tingut la novetat de tenir un entrenador nou. Com és aquest canvi de, de passar d'un extrem a l'altre? pues la veritat que, com has dit, que en Víctor portaven ja molts anys i Víctor per mi no era una relació entrenador-jugador. Era molt més que això. pero más sorpresa es la relación en Alejandro Mesa sobre todo porque tú lo ves al principio y no es un tío que parle fo y tal, pero poco a poco en él y tal, pues es noto que es muy buen tío y fuera de sí a la pista y a por ejemplo a mí me ha ayudado. en prou coses i jo crec que prou bona bueno, la relació com en considerat de l'equip i el nou entrenador. El que tinc entès, també és que també és de clavar prou canya també en el servei de vestuari. Sí, sí, estuari. sí, això, <laughs> això sí que és veritat, però bueno, si al final tens un entrenador i no te clava canya... Efectivament. Al final, eixe, eixe moment jo recorde no? els grans eh, temps morts de Víctor Rubio quan tot el pavelló en silenci sentia com estava xillant Víctor Rubio com un boig. Sense aquests moments, al final, no reacciones i no pots millorar. Jo crec que això depèn del jugador, per exemple. A mi me venia bé, però n'hi ha altres jugadors que tens que dir les coses més calmades d'una altra manera. Però jo crec que això te fa espavilar, veure com l'entrenador vol fer-te transmitir algunes coses. Mm -hmm. A mi m'aplega. Mm, això és boníssim. Vau començar la temporada, eh, Unai, aconseguint un ite que no s'havia aconseguit no és, és super extravagant, però sí que és aconseguint una història que no s'havia no aconseguit mai, que és guanyar la Copa Valenciana. Vos vau clavar en la temporada, sumant victòria rere victòria sense descansar pràcticament fins a l'arribada de Benidorm. Eh, guanyar tant és, és positiu en quant a números, però vos va fer sentir-vos massa creix creixuts en algun moment? Tant com crescú, és a dir, jo si sí sóc el millor, no, però sí que és veritat que estàvem en un punt on potser en algun entrenes notava O en algún partido ahí al principio, bueno, así tal, bueno, ya otro bremen, tal, mm -hmm. como com este enfento. Y yo creo que eso me va nos va a venir volver a de rato para espabilarnos y decir: mira, que ha pasado para pasar y tenéis que seguir ahí, que si mm -hmm. no, pueden mandar para carreras. Mm. eh, ja en quant a jugadors lesionats jo feia menció no? que el dissabte no comptava ni en, ni en Hobby, ni en Andy Terrades tampoc estava i Sergi va acabar com estan? com estan els quatre? quines previsions podem tindre? perquè n'hi ha alguns que són de llarga durada jo crec que Andy i Hobby ha estat així un mes no, no crec que es claven mm. Terrades, este fin de crec que ja jugarà i Bordes, per exemple, ahir no va entrenar, però jo crec que al llarg de la setmana s'anirà clavant. Crec que no ha sigut res greu, la veritat. Bueno, I esperem que no hi hagi més lesions. Efectivament, ens alegrem. Creus que amb la plantilla que teniu és suficient o, o que s'hauria de reforçar alguna de les zones de, de la pista? Pues, la veritat, jo crec que tenim una plantilla prou llarga i completa. El que haurà ser moltes opcions és de tindre un altre cinc pur, uh -huh. perquè, clar, falta uh -huh. Andy, està passant terrades a jugar de cinc, també. Estic estem Dani i jo de 4, que jo sóc un 3-4 també, que estic ahí. A lo millor de cara a la segona fase, que on hi ha jugadors més grans i tal, sí que faria falta una figura d'un 5 que complemente Alejandro Vera. Que complemente Alejandro Vera, pero yo creo que la plantilla és prou llarga i completa la habilitat. Mm. -hmm. A mi, Alejandro Vera, yo creo que ho han dit completament tots, almenys de, del grup B era el millor pivot que hi havia, el millor cinc. Eh, ara falta gore també en esta segona fase que es mantinga, però possiblement siga eh el jugador més destacat, no, d'esta primera fase, sobretot en eixa part de encara que tu vas començar la temporada com un tir. No sé si ha gut un chico debaixó, com el sents tu? Ahora, al final, los jugadores son de Ratchet, la mayoría, y ningún jugador lleva, por ejemplo, el caso de Vera, son de Fer... de tirar 14 tirs per partit. Mm -hmm. Jo crec que n'hi ha partits on estàs en més confiança i claves més, uns altres partits, a lo millor el teu paper no és clavar punts, és més fer la defensa o agarrar-se els rebots. Mm -hmm. Però sí que la veritat que em vaig notar un poc de baixó ahir, però va ser també per alguns problemes personals que vas tindre i tal. Jo crec que tot afecta, la veritat. Evidentment. El bo és es que quan uno falla, este, este any es nota molt que quan uno no és que falla, sinó que a lo millor no té el rendiment d'altres anys, saps que tens els teus companys que estan cobrint-te a la perfecció. Això dona confiança i tranquil·litat, també, imagine. Doncs pues la veritat que molta. Sobretot, per exemple, jo no tinc un bon dia en, una, en uns altres anys qui entra en la rotació. Mm. Pues ara saps que tens els teus jugadors i també saps que si a lo millor comets un error, tot l'equip anem a defendre o anem a anar a pel rebot per solucionar-lo. Mm. I això la veritat que s'agraïc molt. Crec que tenim molt bona opinió este any i som molt bon grup. És, és, és bàsic, no?, que per a que un equip funcione que hi ha que van a ells, o pot anar cada un pel seu costat i després funcionar? Ora, jo, sincerament, per la meva experiència, a lo millor no puc equivocar, jo crec que si el grup no és una pinya, no, jo crec que si cada un pel seu costat no anem a treure res de profil, la veritat. Uh -huh. I després, eh, l'altre component, m'imagino que és vital, és l'afició, que vosaltres ahir no, teniu, no podeu tindre queixa. Encara que aquest any jo he de dir que ha baixat un poc el nivell en quant a, a quantitat, no a, a qualitat, eh? en quantitat de públic, sembla que no estan tant com altres anys, també és de veres que la Covid està afectant, però m'imagino que ha esperança no? de que es recuperi el pavelló a partir d'aquesta segona fase. Jo crec que el que has dit dels espectadors és es un gran factor que ens ajuda molt. Uh -huh. Es -huh. molt de menys l'últim partit, sobretot a la penya bigotete i tot el món que ens està animant. És es un plus. Però sí que és veritat que, com has dit, n'hi ha menys gent que anys anteriors. Jo crec que també és per lo del Covid. I jo crec que de cara a la segona fase, hi ha alguns partits més, més calents, jo crec que sí que tornarà a plenar. Bueno, és que la segona fase estarà plena de, de partits calents. Els propis contra Paterna, el propi contra Paterna que juguen en Gandia, evidentment tindrà l'alicient de ser l'equip que en, Gandia va aconseguir guanyar. Els partits contra Jairis, els equips murcians o, o Ucam, que sabem que són la gran qualitat, la, de gran qualitat. Quan vinga Víctor, a, a Gandia i aquest partit, jo crec que la, el pavelló serà una autèntica locura. Tots tindran un al·licient per, a, per a omplir no? el pavelló setmana cada setmana, sempre i quan també aneu guanyant vosaltres els encontres. Això té raó, perquè si no anem guanyant tampoc serveix molt els partits, però el que has dit, jo crec que, per exemple, quan vinga Víctor a Gandia, jo crec que es quedarà hasta fora i tot del, del pavelló, eh? Bueno, esperem que així no siga sols, eh, ja no ens queden sense temps, sí que m'agradaria que Unai eh, feres una crida a l'afició, ahir tens la teva càmera, eh, faig una crida a l'afició per a que cada, cada, cada cap de setmana siguin més i més i més els aficionats que anem a veure el partit. Sina que tot per a tu. Ah, <laughs> pues de vull enviar un mensatge a tota l'afició de que moltes gràcies per tot l'apoll que ens esteu fent, que es nota molt de cara del partit, darrer de partit, i donar-li gràcies sobretot a la penya Bigotet, que sempre està allí, en que, que hem tingut una mala ratxa, no fem bon partit, sempre ens esteu animant, i que això s'agraeix molt i mos ajuda. Perfectíssim. Bueno, pues jo crec que un any ha quedat prou clar. Mil gràcies per estar amb nosaltres. Moltíssima sort este cap de setmana en paterna, però sobretot, moltíssima sort en la segona fase. Continuarem parlant i espero que continueu contant-nos més victòries. Moltes gràcies i gràcies a tu. Perfecte. Bueno, pues Unai Zamora és jugador de l'Àngels Vision Unispel Bàsquet Gandia, ja classificats per a la segona fase. Nosaltres ens despedim. Demà tornem. Tornarem a un poc més de bàsquet perquè parlarem amb eh, Mònica Nogueroles, també amb aficionats eh, que estiguen el cap de setmana al pavelló, per veure què esperen d'esta segona fase i a part també portarem tot el poliesportiu. Moltíssimes gràcies i fins demà.